Avui és segon divendres de mes, avui és 14 de juny i amb aquesta sintonia el que tenim és que a partir d'ara us oferim l'opció de poder parlar directament amb l'alcaldessa Isabel García, perquè el que tenim ara i el que us oferim és el línia directa amb l'alcaldessa. Des d'ara i fins a les 10 del matí amb aquest espai que el que pretén és posar fàcil aquesta comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això, evidentment, és imprescindible la intervenció de la ciutadania, que ho pot fer a través del telèfon 93 574 13 14 i també, evidentment, és imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Recordem que es pot seguir aquesta edició de línia directa amb l'alcaldessa a través del Facebook de la ràdio i també de l'Ajuntament. Així veureu, doncs, amb imatges aquest espai que ofereix Ràdio Santa Perpètua. Us animàvem a fer servir el 93 574 13 14 i això mateix és el que ha fet el senyor José. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, José. Bon dia, senyora alcaldessa, bon dia a tothom. Bueno, yo sé que hay poco tiempo y es muy... Y bueno, era para hacer un par de preguntas. Digan. Son de ámbito personal, pero era para... Voy a intentar abreviar lo máximo posible. Bueno, yo tengo un par de casos míos propios, bueno, personales. Entonces, yo ya tengo una edad. Ayer, por ejemplo, ayer día 13, cumplí ya 55. Pues, per molts anys, eh? Sí, escolta'm una cosa, José, no et vull interrompre, però si són temes personals, José, per què no em demanes hora i ho parlem particularment en lloc de sortir per mitjans? Com tu vulguis, eh? Ah, no, sí, no, sí, sí, no, no, como quiera, sí, sí, no, perfecto, perfecto, sí, sí, sí. Jo t'ho dic perquè hi ha temes que de vegades val més parlar-los cara a cara perquè són temes més concrets que no són d'àmbit que afecta el municipi i sí. Quasi bé que és millor que ho parlem de manera particular, si et sembla bé, José? Sí, sí, no, molt sí? Bé, sí, sí, sí. No, doncs sí, escolta'm, tenim el teu per comunicar-nos amb tu. Tenim el telèfon, tenim el telèfon. Tenim el telèfon, ara quan jo arribi a l'Ajuntament et fem un truc i quedem en un dia i una hora, que ens vagi bé tots dos i parlem. Ah, molt bé, molt bé. Eh? Millor, millor, sí, millor. Doncs molt bé, José, i per molts anys. Gràcies. Vinga, adéu, bon dia. Gràcies, bon dia, adéu. Adéu. Doncs aquesta primera trucada és veritat que sí, que és el que deia l'alcaldessa. En línia directa és per parlar de temes a nivell ciutat i el que doncs, són temes més particulars, millor concretar directament l'entrevista i no exposar segons quins temes que són molt personals davant de tota la nostra audiència. Nosaltres continuarem perquè més tenim... Esperem que hi hagin més trucades, com la del José al 93 574 13 14, però que ens expliquin coses, però és que hem de dir que hem de recordar que el mes de maig no vam poder fer aquesta edició del programa i, per tant, tenim algunes preguntes que es van quedar allà en el tinter esperant aquelles i d'altres que ens han arribat en aquest temps. Començarem, si li sembla bé a l'alcaldessa, amb aquelles que vam deixar doncs, una mica en l'aire per culpa d'aquesta doncs, absència i el que primer contestarem serà el Miguel que parlava d'un problema amb una comunitat que no hi ha ascensor, que portaven 3 anys lluitant i que, segons ell exposava, l'Ajuntament no fa més que posar, deia, impediments. Primer el permís d'obres va demorar, després van fer un recurs i van paralitzar l'obra. La qüestió és que, clar, això provoca doncs, problemes com el que la mare d'aquesta persona, del Miguel, després de 54 anys visquent amb l'edifici, hagi hagut de marxar perquè no podia fer servir ja les escales. El Miguel el que demanava és si podien ajudar a desllobrigar, diguem, aquest problema. Abans de contestar al Miguel, dic que sabeu que no fallo mai a línia directa, que en tot cas, en alguna ocasió, si no ha pogut ser aquell dia perquè ens han posat una reunió d'altres administracions, l'hem canviada, però el mes passat va morir la meva mare, justament va coincidir el mateix dia, i aquest va ser el motiu. Per tant, que li dono molta importància a aquest espai i que realment doncs, intentem fer tot el possible per no fallar a la cita més rere més.
El senyor Miguel, en primer lloc el que li voldria dir al Miguel, que em sembla que no és la primera vegada que en parlem, em sembla que ens ho ha comentat alguna altra vegada, tenim tota la informació sobre el cas que ens planteja i estem cercant data el més aviat possible per poder fer una reunió. De totes maneres, sí que li voldria avançar que la informació que hem recollit es desprèn que ens trobem davant d'un conflicte entre privats, que és realment el que està allargant tot aquest procés per la instal·lació de l'ascensor al bloc d'habitatges. Quan hi ha un conflicte entre privats que no es posen d'acord, l'Ajuntament té poc marge de maniobra. En aquest cas, a proposta d'una veïna, el que ha fet l'Ajuntament és mediar entre les parts per facilitar un acord i oferir a l'arquitecte que havia redactat el projecte alternatives tècniques per tal de poder fer l'obra i tirar-la endavant. L'acord no ha arribat i els veïns han decidit prescindir d'aquesta mediació que els hi ha ofert l'Ajuntament i continuar amb el seu litigi per via legal. Per tant, és un conflicte entre veïns, jo entenc, perquè segurament doncs, cadascú deu tenir els seus motius i les seves raons, però en aquests casos on tota la comunitat no va a la una i no es posen d'acord, doncs el que pot fer l'Ajuntament és oferir aquest servei de mediació, però que hi ha hagut alguns veïns que han dit que no, que aquesta mediació no la volen per part de l'Ajuntament i que volen seguir doncs, per via legal el procediment que toqui fer. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament continuarem oferint la mediació, en cas de que ho vulguin, i oferint la mediació a la comunitat de veïns, els recursos tècnics dels que disposem i també l'accés a les subvencions municipals per a l'instal·lació d'ascensors. Penseu que la instal·lació d'ascensors és una de les nostres principals prioritats per superar les barreres arquitectòniques i millorar, evidentment, el benestar i la vida de la ciutadania, especialment doncs, les persones més vulnerables, les persones doncs, que ja tenen una certa edat i viuen en un quart o en un cinquè i, evidentment, això és un gran problema per ells. En alguna ocasió ho hem dit, són persones que quasi bé estan empresonades en el seu propi domicili perquè no poden accedir, perquè la dificultat de pujar i baixar 3, 4, 5 pisos els impedeix. Per tant, si la comunitat de veïns vol, l'Ajuntament continuarà mediant i oferint solucions per oferir l'acord. Penseu que el tema del programa d'ascensors fa molts anys, des de la llei de barris, i ja estem parlant de molts anys, diria que 15 anys o més, hi ha una de les prioritats, en aquell moment la primera prioritat era la rehabilitació d'edificis, i una vegada feta la rehabilitació d'edificis, la segona prioritat era posar ascensors. Per sort, doncs, en el mandat anterior hi va haver una comunitat que ja es va decidir i realment la qualitat de vida ha estat espectacular i com a Ajuntament continuem tenint en el pressupost una quantitat de diners considerable per tal de que totes aquelles comunitats que reuneixin els requisits i el veïnat es posi d'acord, poder acompanyar aquests veïns i veïnes amb subvencions per tal de que se'ls hi faci més fàcil posar l'ascensor. Per tant, des de l'Ajuntament, lògicament, s'han de complir amb tota la normativa i tot el procés que està marcat, però que la nostra prioritat és que el màxim de comunitats puguin posar ascensors als blocs de pisos. Doncs resolta aquesta pregunta que ens havia quedat. També ens van fer arribar dos àudios que mirarem ara d'escoltar. Un àudio ens l'enviava la Pilar. Anem a veure si podem escoltar aquest àudio. Señora alcaldesa, buenos días. Bueno, mira, yo quería hacer referencia al tema de la poda, que ya veo que se está podando por todo el pueblo, y quería hacer una petición en cuanto a dos zonas, concretamente de la Riera, la zona que está enfrente del Burger King. Yo ya voy a adjuntar fotos para que vea. O sea, se cruza el Burger King y la parte de entrada de la Riera. Hay muchas espinas, sobre todo lleno de espinas, y bueno, los que pasemos con los perros y con los niños, bueno, estaría bueno que si se podía podar esa zona también y recogerla si es posible, que es una petición que siempre se hace también, si se podrían recoger, sobre todo cortar las espinas y las espigas. Y la zona de la Riera también, de la parte del polígono, la parte de fuera donde van por los coches, que ahí también está muy fea.
hay muchas espinas y muchas espigas, si se podría podar también. Yo he sacado fotos, voy a adjuntar las fotos para que puedan ver dónde serían las zonas de las peticiones. A ver si se podía hacer algo porque está muy feo, ya no se puede ni pasar. Y bueno, y la parte del Burger King esa, la entrada también está muy fea. Y la parte del polígono, como ya he nombrado. Y en general la parte de la riera sí se podría también hacer alguna poda. Bueno, muchísimas gracias y bueno, esa era la petición para este viernes. Muchísimas gracias. Jo deia que era la Pilar, però no era la Pilar, era la Lor. És que teníem dos àudios, teníem aquí, en aquest cas era la Lor. Hi ha dos temes, també és cert, alcaldessa, que fa un mes d'això, que potser la situació ha canviat. És que jo diria que ha canviat, eh? Hi ha dos temes que ens planteja la Lor. Una és poda, jo interpreto que és d'arbres, hi ha zones que no es fa la poda més tan intensiva com es fa el que és el casc urbà, eh? I justament la part que ella ens assenyala de tot el que és el parc de la Ribera és una part que és com més extra radi i aquí no es fa la poda que es fa a lo que és el casc urbà on hi ha habitatges. De totes maneres, sí que es revisa i es fan neteges per tal de que no caigui cap branca i de que no pugui ser un risc per a les persones. L'altre tema són les espigues. És que estava buscant perquè justament l'encarregada de jardineria em va enviar, m'ho van comentar, és un tema que és recurrent, que cada any ens ho diuen, que per passejar les persones, per passejar els gossos sobretot, que és un problema a les espigues, i em van passar unes fotos com conformes havien tallat. I jo els hi vaig dir, però no n'hi ha prou amb tallar-les i deixar-les al terra, i em van dir, no, pensa que les triturem i ho tornem a deixar com a material compostable. I vaig veure les fotos i realment no es veia ni una espiga, estava tot triturat. Per tant, jo diria que el que ens està plantejant la Lor, amb aquest mes que hem tingut de diferència, està arreglat. De totes maneres, si no fos així, que ens torni a dir exactament a quin tram. Però, ja dic, des del servei de jardineria em van enviar fotos i estava tot tallat, tot triturat i es havia deixat a terra, però no hi havia espiga. Era tot, un material molt petitó que, evidentment, això ja no suposa cap perill ni per les persones ni pels animals. Doncs ja dèiem que teníem alguna. Tenim un àudio. Mentrestant, us recordem que ens podeu trucar al 93 574 1314, però ara sí que escoltarem l'àudio de la Pilar. Volia explicar de nou la situació a la riera. Torna a haver-hi una ovella o una cabra morta a l'alçada una miqueta abans d'arribar a la colònia de gats i, sembla que és una situació que s'està produint molt sovint. Volia preguntar-li a l'alcaldessa si l'Ajuntament o ella mateixa es planteja parlar amb el pastor i d'alguna manera que es faci responsable dels animals morts que deixa al passar pel poble. Més que res perquè, és un problema de salut que deixen animals morts amb el que comporta això a nivell d'infeccions i etc. Més que res perquè la resta de la ciutadania no tenim per què trobar-nos amb aquestes situacions tan desagradables. I si tothom va deixant animals morts, escombreries, etc. pel poble, doncs això seria, un desastre. M'agradaria tenir resposta de l'alcaldessa i sobretot solució. Moltes gràcies. No sé si ens estem referint també per la distància de temps, ens va arribar o és un altre, eh? A veure, el pastor... La Pilar ens va fer arribar dues vegades dues queixes. Va. Una anterior i aquesta que ens feia arribar, que deia que tornava a haver-hi un animal mort. Sí. En principi, el pastor és el responsable. De fet, la primera vegada que ens ho va dir, si era la Pilar, vam avisar el pastor i automàticament va venir i se la van portar. Jo agraeixo, per sort i pel pastor i per tots i per les pròpies ovelles, això no passa cada dia, eh? Però si puntualment hi ha alguna ovella que pel motiu que sigui mort, doncs de vegades ens en donem compte i de vegades no, i per tant
tant, agraïm moltíssim de que se'ns avisi. Evidentment que no sé si s'ha recollit o no, però ara quan arribi passarem automàticament avís i l'ha de recollir. Això és un tema que ens pot passar puntualment i que agraïm que les persones que passegen, doncs, si es troben en una circumstància així, ens avisin perquè s'ha de retirar el més aviat possible, pel que comenta ella, que és un tema de salut, de pudors i de neteja en general. Dir també que tenim una riera força endreçada. Justament aquest diumenge passat, aquest diumenge o l'anterior... Aquest diumenge passat es va fer amb el suport de la ciutadania i entitats del municipi una neteja de la riera i realment la Pilar té raó. Continuem sent bastant incívics i marranots, perquè es va trobar de tot tipus de coses a la riera. Segurament algunes baixen amb les aigües de pobles més amunt, però d'altres no. D'altres, i les anècdotes, no?, que hem comentat en alguna ocasió, hi ha hagut gent que ha arribat a baixar sofàs al mig de la riera. Vull dir que són d'aquelles situacions que dius, home, ja són ganes, no?, de traginar un sofà fins al mig de la riera. Vull dir que cada vegada també haig de dir que la riera la tenim més neta. Aquelles situacions de rodes de pneumàtics de cotxes, de sofàs, de mobles, cada vegada es dona menys. Però tot i així és veritat que tenim l'altre gran problema que també, que són les tovalloletes. Aquestes tovalloletes, malgrat vam fer un projecte a proposta de la ciutadania amb el tema de tovalloletes perquè anaven a parar a la riera i s'han posat unes reixes que puntualment es netegen, es treuen. Vull dir que totes aquelles situacions que considerem que podem arreglar d'alguna manera per tal de tenir la riera amb el màxim de condicions, ho fem. Ara, puntualment, Pilar, sí que es pot donar el pas de les ovelles, doncs que n'hi hagi alguna que pel que sigui doncs es mori i agraïm que ens ho digueu el més aviat possible perquè automàticament cridem amb el pastor i el pastor la recull. Però en general, l'altre dia ho parlàvem amb alcaldes i alcaldesses de municipis amunt, riera amunt, i ens ho deien, que el nostre tram de riera i reconegut per l'ACA, que és l'administració competent, la tenim endreçada i la tenim doncs, en forces condicions. Ara el que falta doncs, és que la ciutadania en general doncs, la respectem i la mantinguem. I accions com les que es van donar diumenge passat, la veritat és que són d'agrair, sensibilitzen el municipi i a més doncs, es fa una captura de deixalles que hi puguin haver que milloren la qualitat de la riera. I que, com deia l'alcaldessa, no van ser poques. No van ser poques, hi havia bosses, sí senyor. Exacte. I tenim algun punt negre que ens dona la sensació, al pas pel casc urbà, doncs que hi ha gent que en lloc de baixar la bossa al contenidor, doncs des de la finestra és més ràpid i més fàcil, no? I hem d'anar fent el seguiment d'aquestes actituds incíviques perquè no pot ser. El medi és de tothom, sempre ho diem, i la canalla que ens venen a visitar l'Ajuntament ho tenen molt clar, que hem de cuidar l'espai exterior com si fos casa nostra. I si tothom féssim això, doncs ens estalviaríem molts problemes. Doncs aquestes eren les preguntes que teníem del mes passat que no vam poder emetre aquest espai, però ja us avançava que ens n'havien arribat de noves en aquest mes. Tenim tres preguntes més per l'alcaldessa. Una la resumiré molt, perquè el Josep has enviat pràcticament una carta, perquè com que no podia avui trucar l'alcaldessa, doncs ens ho ha volgut explicar bé, però resumint és que el 2021 ja va trucar aquí en línia directa amb l'alcaldessa avisant de que la cruïlla entre Poeta Maragall i el carrer Creueta era on presentava perillositat perquè per fer el cediu al pas, com que hi ha cotxes aparcats, no donen visibilitat i s'ha de treure molt el cotxe per saber si ve o no algun cotxe, que a més que baixen des de la zona del cementiri o des del tanatori, que a més han posat un pas de vianants i han col·locat una pilona, ara ens diu. Per tant, el que reclama és que s'ho tornin a mirar, que fins i tot ell es proposa d'anar-hi in situ al lloc amb l'alcaldessa o amb qui, perquè vegin i que la petició, diguem, de que es solucioni, que ell diu que eliminant dues places d'aparcament perquè hi hagi visibilitat, doncs que ja podria quedar resolt aquest tema.
Em sembla, si no m'equivoco, perquè com dius és bé del 21, em sembla que en el seu moment ja hi va anar algun tècnic amb el Josep i s'ho van mirar directament perquè ell ho tenia molt clar, però de vegades, com molt bé comenta el Josep, és millor anar-hi de manera presencial i així es veus millor la situació. Has fet un molt bon resum. Espero que el Josep estigui bé, que ens deia que avui per circumstàncies personals no m'ho podia dir en persona. I, evidentment, ara quan arribi preguntaré i miraré perquè és un tema que no és nou, que ve d'enrere, i preguntaré a veure com està i li contestarem amb el Josep i agrair-li la seva predisposició. Això pel que fa a aquesta petició del Josep. Després tenim la Núria, que a través del WhatsApp però escrit ens ha dit que és veïna de Mascosta i que vol preguntar-li a l'alcaldessa si hi ha alguna novetat sobre la nova R3 i si pot especificar el traçat que ha proposat Santa Perpètua del nou recorregut. Ho hem comentat moltes vegades i també hem dit els motius. Nosaltres, en aquests moments, l'únic tram que queda encara per fer projecte per tal d'executar la línia, la R3, que passa pel nostre municipi, nosaltres, la nostra postura és no fer el desdoblament per la via actual. Ho hem comentat en diverses ocasions que des de ja fa 6, 7, 8 anys vam anar fent un seguiment amb tots els veïns que estan tocant a la via, dels seus habitatges, tenien moviments de parets, tenien algunes escletxes, es van posar testimonis, la tècnica va anar fent el seguiment, vull dir que el fet de passar la via tan arrenet dels habitatges, això provoca molts problemes. A part del so, dels pitos del tren i que també a nivell acústic també se'ns queixaven els veïns amb tota la raó. Llavors, el que nosaltres proposem és que la R3 tingui un ramal que pugi cap a la R8 i es concentri aquí a la Granja Sol de Vila. A la Granja Sol de Vila el que s'hauria de convertir és en una estació intermodal on permeti tenir l'aparcament de bicicletes, però també fer coincidir amb els horaris de tren els autobusos, per tant, facilitar al màxim el ciutadà o ciutadana que pugui venir amb tren, que al baixar del tren pugui agafar un autobús i ens puguem desplaçar amb transport públic al màxim possible. Quin és el problema, entre cometes, i que encara no hem solucionat? El terreny per on s'ha de fer aquest ramal que connecti a R3 i R8 no és del terme municipal de Santa Perpètua. Pertany al terme municipal de Montcada, que estem treballant conjuntament també amb l'Ajuntament de la Llagosta, que també aposta per aquesta solució, i hem d'acabar de veure com es pot fer, perquè, clar, el que no podem fer és donar directrius a un territori d'una ciutat veïna. Per tant, el que hem de fer és arribar a un acord per tal de poder-ho fer. De totes maneres, hi ha hagut ja fa anys que estem tenint converses, perquè s'ha de fer, com us deia al principi, ara ja només queda aquest tram, de Mollet amunt ja està fet, de Montcada cap a Barcelona també, i queda fer el projecte d'aquest tros que se li ha de trobar sortida i solució. Al final, doncs, cada ajuntament hi direm la nostra, farem les nostres propostes, nosaltres hem encarregat diferents estudis per tal de veure pros i contres, també com es podria dissenyar, doncs, perquè impacti el menys possible al territori, i tot això també des de l'Ajuntament de Santa Perpètua hem encarregat un estudi. Però dir-vos també que qui té la decisió final no som els ajuntaments, sinó que és la Generalitat i l'Estat. Per tant, nosaltres estem fent tota la feina possible per argumentar i per posar damunt de la taula amb un estudi aquella proposta que nosaltres creiem que és la millor, tant a nivell de no causar més molèsties i fer el desdoblament per la R3 per tota l'afectació que pot tenir els veïns del barri de la Florida, com també el poder millorar l'estació que tenim aquí a la Granja i que sigui el màxim d'operativa possible per tal de poder fer intercanvis de diferents mitjans de transport públic per poder arribar al lloc de destí. Anem treballant, justament ara fa potser 10 o 12 dies que vam tenir una altra reunió amb l'empresa que ens està treballant aquest estudi. Són gent molt, molt experimentada, gent que fa molts anys que treballen amb tot el tema de línies ferroviàries i la veritat és que són gent molt experta, que esperem i desitgem. Ens van fer un primer esbós de criteris inicials i ara ens hem emplaçat, doncs, perquè abans de l'estiu, a veure si és possible, ens
ens entreguin l'estudi i amb aquest estudi puguem anar a defensar la proposta que fem a Santa Perpètua, primer intentar de posar-nos d'acord entre els ajuntaments que hi estem participant i segona, doncs, anar a l'administració competent per tal de poder-li explicar i veure si finalment el projecte doncs, pot coincidir amb les pretensions que tenim des de Santa Perpètua. Jo no sé si la Núria, pel fet d'especificar-nos que era veïna de Mas Costa, volia saber per on anava el recorregut proposat per si afectava el seu barri. No ho sé, Això és el que té, sí. Que no truqueu vosaltres. Sí. Bueno, no, perquè són comentaris que, a més, des de l'Associació de Veïns de Mas Costa, també en ocasió se n'han preocupat. Hi havia tres traçats inicials, d'això ja de fa anys, que un tocava més al barri, l'altre estava un pèl més apartadet i l'altre, com comento, doncs ja passava ben bé per terrenys de Montcada. El que els especialistes ens diuen que el millor és el de Montcada per tema de corbes. Penseu que jo també he descobert moltes coses doncs, treballant aquest tema. No és allò, fer una ratlla i que passi el tren, sinó que s'han de tenir en compte el gir, les corbes, les amplades, les pendents, vull dir que hi ha molts criteris a tenir en compte per tal de fer una línia que realment sigui àgil i que doni el servei que toca. També està previst, i nosaltres sempre ho posem, i de fet fa anys que estem reclamant els pressupostos generals de l'Estat, el tema de pantalles acústiques. Ja no per aquí, perquè aquí encara no sabem quin serà el traçat, però sí, per exemple, el pas de l'AP7, en barris tocant més a l'autopista com la Creueta i altres barris. Per tant, sempre acompanyem la proposta de pantalles acústiques en cas de que fes falta. En aquest cas, si realment es fes la proposta que tant a nivell tècnic com a nivell municipal apostem, no han de patir perquè, repeteixo, el traçat, bàsicament, passa per terrenys de Montcada que queda molt allunyat del barri de Mas Costa, perquè ens diuen que és el més factible. Doncs això per una banda, i encara ens queda una pregunta de Nicola, que diu també que és veí de Mas Costa, però tocant a la zona de la Riera de Polinyà. Diu que l'any passat va haver-hi una plaga de mosquits tot l'estiu, que creuen degut a les aigües estancades a la Riera, i que aquest any ja han començat a aparèixer alguns i sembla que encara serà pitjor. I pregunta si hi ha algunes mesures plantejades per fer front a aquest problema, com per exemple fumigar la zona. El que li puc dir a Nicola és que aquest any tindrem bitxos de tota mena. De fet, jo ho he sentit ja diverses vegades pels mitjans de comunicació, ja sigui a la televisió i a la ràdio. Estem tenint la climatologia que tenim, ara amb aquestes pluges. Mireu, avui ara, abans d'entrar, estava fent un cafè amb el director de l'àrea d'atenció a les persones i m'estava comentant de que s'havia fumigat tant les piscines, tot el que són vestuaris i tal, com el camp de futbol pel tema de les paneroles, els escarbats que coneixem com a tals, perquè a més diu que eren hermosos i grossos. Vull dir que estem tenint una plaga de tot tipus d'insectes i de tot tipus i que aquest any serà d'orillo. Això no vol dir que, evidentment, haurem d'incrementar doncs, tots els tractaments que fem, fitosanitaris, per tal de que l'impacte sigui el menor possible. També se'ns havia encaixat d'un parell de zones amb paparres, amb garrapates en castellà, amb paparres també. Però també hem demanat a l'administració competent, perquè no és espai del terme municipal de Santa Perpètua, concretament a la Riera, l'altre dia, amb aquesta neteja que es va fer a la Riera, doncs els usuaris que hi van anar en van detectar, per tant, ja han fet el requeriment a l'ACA, perquè és de la Generalitat, que són els competents amb la Riera i nosaltres no podem actuar, però perquè actuïn el més aviat possible. També ens havien dit del castell de Cantalló, als voltants, i el castell de Cantalló també pertany a la Generalitat, també hem fet el requeriment, i el que és aquí al municipi, evidentment que agrairem doncs, aquelles persones que detectin qualsevol bitxo estrany i que puguem enviar l'empresa que tenim que fa aquests tractaments, doncs que ens ho diguin, però jo penso que ens podem anar preparant perquè serà un estiu, al igual que les al·lèrgies també, aquesta florada i la climatologia que ens ha fet també ha vingut més forta que altres anys, doncs a nivell de bitxets ens sembla que ho patirem una mica. Doncs haurem de tenir paciència, sobretot això, quan detectem alguna cosa, donar avís. Dir-ho ràpidament perquè doncs, puguem... Per exemple, les rates, aquestes pluges que ens ha fet ara ens han anat molt bé, perquè, clar, com que no plovia, les clavegueres, els bitxos campaven, ara s'ha fet una bona neteja de claveguera i d'aquí no tenim massa queixa. Però, bueno,
tot és possible. I, en canvi, tenim més queixes d'això, de mosquits, de mosques, de paneroles, i en el moment que se'ns diu, doncs avisem a l'empresa i l'empresa fa el tractament. N'haurem d'anar fent de manera més sovint que no pas els que fèiem fins ara, fruit, repeteixo, de la climatologia i, bueno, del temps que estem vivint. Doncs aquestes han estat les 7 preguntes que ha tractat avui l'alcaldessa en aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. El proper, el 12 de juliol, eh? El 12 de juliol encara... Estarem en portes de vacances, sí, ja, sí, eh? Sí, estarem ja ensumant-les ben bé, però encara hi haurà un espai més. Com sempre, Isabel, moltíssimes gràcies. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per totes les qüestions que ens heu plantejat. Gràcies.